Ei, què tal? Pareix que mica en mica tot torna a la normalitat, Bé, aparent normalitat. I és que a Espanya la normalitat la marquen els bars, si tenen obert o tenen tancat. I és que una Espanya sense bars és com en Miquel Montoro xerrant en castellà. Notes que alguna cosa no acaba d'anar del tot bé. A més, ara que molts llocs han entrat a la fase 1, el contingut més cercat a Google ha deixat de ser a quina hora puc sortir a fer esport o quantes vegades puc sortir a passejar l'animal. No. Ara la consulta més cercada és a quina hora puc anar al bar. This is Spain! Joder, que ja ho de l'Anna Botella, pobra dona, i ningú li fa cas. Però ara tothom està cercant com un boig el seu relaxing cup of cafè con leche. Però bé, abans d'anar a un bar caldrà haver fet un màster com a mínim a Salamanca. I és que amb tanta fase i tant horari mos tenen més despistats que el líder de vots entrant a un Parlament democràtic. És que mos hem de prendre els horaris per sortir al carrer en funció de si tenim nins, si no en tenim, si som adults, si feim esport, si som persones de risc, si tenim animal de companyia. Vamos, és que o ets informàtic i per tant no surts, o necessites un cum laude per poder sortir de casa. Bé, en tot cas, si tens la sort de tenir estudis i poder sortir al carrer, has de saber que els bars ja han començat l'instal·lació dels tornos, com aquests que hi ha en el metro, per poder saber quan s'arriben el 50% d'aforament. A més, ja han anunciat que se podran fer servir les targetes de transport per tal de que no se caduquin, que tothom se queixava de que se caducaven. Doncs no, ara ja no. Per exemple, la T-dia, si vos hi voleu quedar tot el dia. La T16, si vos hi voleu anar a donar eslote. La tequila, si vos voleu posar fins al cul d'alcohol. Bé, també estan estudiant un altre tipus de targeta que seria per persones com jo, que estem fins als nassos de tot, que et se té collons. A més, els bars han substituït els cambrers, ja que no és compatible oferir un bon servei amb mantenir la distància de seguretat, això és evident. De fet, el primer espanyol que va mantenir la distància de seguretat a la seva feina, per donar exemple, va ser en Franco, allunyant-se del Valle de los Caídos. Així que ara, quan vagis a un bar a fer escobata, el vermut, la copeta de vi, te'l servirà una rumba. Sí, aquells aspiradors que van per terra i ho netegen tot. Amb aquesta rumba aconseguirem 3 objectius. Mantenir terrasses netes, mantenir distància de seguretat amb els treballadors i, mentre te proporcionen alcohol, mantindrem desinfectat l'organisme. Mentre uns entren a la fase 1, altres seguirem a la fase 0. No, bé, ara l'han batejada com a fase 0,5. Sí, així de divertits i cachondos són els nostres polítics. Fase 0,5 per Barcelona. Con dos cojones. En sèrio, que amb uns representats polítics així hi ha emissions del Club de la Comèdia per 2 temporades més. Amb la Díaz Ayuso de presentadora, Patarien les audiències, només dono idees. En fi, que venen canvis i nous hàbits que haurem d'aprendre si volem tornar aviat a la normalitat, aparent normalitat. Així que si estàu en una zona de fase 1 i podeu anar a fer el vostre relaxing cup of cafè con leche a una terrasseta qualsevol, el meu consell és que hi aneu. Abans no tornin enrere i entrem a la zona desfase.